la una, a las dos. Ey, ¿qué tal? Bienvenidos al Planeta Canalla. Avui parlarem dels esports aquàtics i m'heu agafat a punt de practicar el meu esport aquàtic preferit, que m'he inventat jo, que és salt al buit contra un got d'aigua. Però com comença el programa, si de cas comencem a parlar d'aquest tema amb els nostres convidats i jo, si un cas, quan acabi el programa segueixo fent, eh? Per tant, comencem amb Planeta al dia. Bé, recuperem ja la compostura i comencem presentant els nostres convidats que venen de l'escola Els Quatre Vents de Canovelles, oi que sí? Sí. I ells són el Ferran. Què tal, com estàs, Ferran? Molt bé. Preparat? Sí. Per parlar d'esports aquàtics? Sí. Sí? Ja heu fet piscina avui? No, no. Avui no. Ja tocarà, no us preocupeu. Al costat del Ferran tenim la Ainhoa. Què tal, Ainhoa, com estàs? Bé. Ai, molt bé, m'agrada molt això que fas. Hola, què tal, com estàs? Estàs bé, Ainhoa? Molt bé. Al costat de la Ainhoa hi ha la Chaima. Com estàs? Bé. Bé? Sí. Teniu el cabell molt sec, això vol dir que piscina avui no ha fet ningú encara. Molt bé. I al costat de la Chaima tenim el Genís. Què tal, Genís, com estàs? Molt bé. Aquestes ulleres no són de piscina, són normals. Sí. De veure, eh? Molt bé. No, us pregunto aquestes coses tan aquàtiques perquè avui volem parlar d'esports aquàtics. Feu esports aquàtics? Esports aquàtics vol dir qualsevol esport que tingui aigua pel mig. Feu algun tipus d'esport aquàtic o no? No. Aquàtic no. Aquàtic no. No. Que vindria a ser aquàtic no. És a dir, m'esteu dient que cap de vosaltres... Mi hermano sí, però jo no. No? No aneu a la piscina? No. Cap de vosaltres? No. O no heu fet mai un curset de natació? Jo sí. Ah, espera't. Espera, aquí ja tenim experiències per explicar. A veure, Genís, tu has fet curset de natació? Sí. I què tal? Com anava la cosa? Va, explica'ns. Molt bé, sí. Si t'agrada, t'ho passaràs molt bé. I te passarà volant. Si no t'agrada... Doncs no, serà un rotllo patatero, serà un no? Rotllo. Sí, clar, això és, sol passar amb gairebé totes les coses a la vida. I escolteu, perquè vosaltres sou de cinquè, sí. Per tant, teniu 9, 10 anys, qui més o qui menys, nadar, sabeu nadar? Sí. Sí, molt. Bueno. Bueno, bueno. Espera, la Ainhoa fa així bueno, què vol dir bueno? Que t'ofegues i no plores o com, amb quin nivell estàs ara mateix? Sí. Sé nadar, però no molt. Va. Però si sabeu nadar tots, encara que sigui poc, vol dir que heu fet algun tipus de... En la playa, en verano. Ah, val. Salut. Salut. Per tant, a la platja a l'estiu... Nadar a la platja a l'estiu també seria com un esport aquàtic, no? Sí, sí. Però a la platja és més complicat nadar que a la piscina, o no? Sí. Sí. No. Sí. No. Sí. No. Sí. No. Sí. No. Que sí. Que no. No, espera, un moment, un moment. A veure, aquí tenim, hem obert un debat important, piscina o platja? Platja. Esport aquàtic, no, però ja no només per anar a prendre el sol, eh? És a dir, nadar, tu, la Chaima diu que... Jo no salgo de l'aigua. Però nadar a la platja és més fàcil que nadar a la piscina. Sí. I tenim un corrent crític que diu que no, que la piscina és més fàcil. Sí. Però clar, sí, di no. No. O sigui, anar dient sí, no, sí, no. No són bueno, arguments. Dos són fàcils. Necessito arguments. És que a la platja n'hi ha més soles i a la piscina no tanta, si et costa més nadar. Va, o sigui, tu dius que a la piscina és més fàcil perquè no hi ha onades. Molt bé. Sí. Chaima, tu dius que a la platja és més fàcil nadar. Sí. Per què? Hem d'argumentar les coses. Per què? Perquè quan hi ha les onades no són com... Les onades que hi ha en una platja de Marroc, que s'agafen així i fan pfa i es giren. I jo ja he après a nedar en aquelles onades. I gràcies al meu pare sé nedar. M'ha ensenyat a la platja però no a la piscina. O sigui, a la piscina m'ha dit que és fàcil i a la platja també. He dit, a la platja és més fàcil d'aquí que de Marroc. Per tant, tu defenses que la platja és més fàcil nedar que la piscina. Teníem el Ferran i el Genís, que sou més de la teoria de l'Ainhoa o de la teoria de la Chaima? Ainhoa. Ainhoa, per què? Perquè nedar a la platja t'emporten les onades cap al costat i cap al davant i a la piscina et pots nedar tranquil·lament sense que te puixi l'aigua. Mm. Però clar, jo, ja que sou 3 contra 1 i teniu la Chaima aquí sola, pobreta, aquí amb l'argument aquest, jo us haig de dir que l'aigua del mar
Y a sal. Ya, es molt més bona per al cos. Bueno, y a banda que sigui més bona per al cos, sabeu què fa la sal? Fa que surem. Bé, aquí tenim la teoria de la piscina, la teoria del mar, però jo haig de dir, haig d'ajudar una mica la Xaima, dir que la sal, a banda de que et posi més sa o menys sa, ajuda a surar, no? Fa que aguantis a dalt. Ja, però no pots obrir els ulls per veure que... Jo sí. Però pots portar ulleres. Pica molt. No pica. Pica la sal. Home, la sal una mica pica, però si portes ulleres de piscina o de mar... Jo no porto i veig perfectament. La sal... No heu fet allò, aquell experiment al col·le que poseu aigua i li poseu sal, i tireu un ou i poseu sal i l'ou sura? Ah, sí? Sí, doncs això, si us... No. Bueno, ho feu a casa, poseu aigua, li poseu sal i tireu un ou i veureu com l'ou sura. Doncs si aneu al mar, igual. Si vosaltres us llanceu a l'aigua del mar i us feu el mort, allò que es diu fer el mort, què feu? Que aneu cap a dalt, no? En canvi, si ho feu a la piscina, què feu? Glu, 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 aneu cap a baix. Jo floto a la piscina, jo floto. Sí? Jo. En sèrio? Fly. Sí. Ah, claro, porque lleváis... No. Ah, però un moment, amb manguitos. No. Sin manguito, jo. Sin manguito. Sí, o amb flotador. Jo quan era petit tenia un flotador d'aquests, ara ja no es porten, no? Un flotador, que anava, i a més amb el cap del Mickey Mouse o d'un signe, el que sigui, i t'agafaves allà i així no t'ofegaves, però ara veig que no, no? Ara jo sense flotador i sense manguitos, jo m'estirava a l'aigua de la piscina i flotava. I escolteu, no feu, ara no feu esports aquàtics, cap esport aquàtic, ni nedar, ni, jo què sé, waterpolo, o moto aquàtica, o salts d'esquí, o aquàtics i coses d'aquestes, perquè quan arriba el mal temps, això és de l'estiu, o és els esports aquàtics es poden fer durant tot l'any, què penseu? Es poden fer durant tot l'any, però a l'estiu, si vas a la platja, estàs millor perquè pots ficar-te moreno i també... també pot nedar, tranquil. A la platja aprofites més, no? Què dius? Sí, però també a la platja n'hi ha meduses. Que quan, clar, a l'estiu toca més el sol. Alguna vegada alguna medusa se pot escapar i vindrà cap aquí. Bueno, però escolta una cosa, primer. I a la piscina no. Tancant el tema que a la piscina no hi ha meduses, és veritat. Ni però a la platja les meduses que hi ha, penseu que les meduses no es mouen. No. Les mou la corrent, no? Sí. I les meduses, home, sí. La corrent l'altre dia anava així. Bueno, és igual, així o així, però es mouen com si fossin plantes. I les meduses per dalt no piquen, només piquen per baix. Per baix. Això? Si les toqueu per dalt i feu així com pan colleja, sí, però no passa res, eh? Podeu la gira. I només si la veieu, si veieu una medusa, amics del món mundial que aneu a la platja i teniu molta por quan hi ha una medusa, si veieu una medusa, doncs aneu per una altra banda i ja està, no? A mi em va picar una aquí. Jo tinc una picada de medusa aquí al coll, i no és broma. Si us fixeu bé, la veureu. Però és igual, és un tema que ja s'escapa del tema d'avui. Vosaltres creieu que és possible jugar a hockey, a hoquei, a l'aigua? Sí. Sí? Però com? Com? No, pregunto jo, sí? Com? Sí. Perquè n'hi ha unes botes que et fiques a l'aigua i surts volant i allà ja pots jugar. Ah. Sí? Sí, n'hi ha una que et surten cap a dalt amb tota l'aigua. Abans que continuï inventant alguna cosa aquí que m'estranya una miqueta... Ja estic inventada. Bueno, espera't, jo he trobat una cosa per internet que és un esport relativament nou que és hoquei, però a sota de l'aigua, no sobre, a sota de l'aigua. Sí, també. Sí? Tu ho has vist, Xaima? Fent submarinisme. I vosaltres? Sí, no ho heu vist mai, oi? Jo no, però jo crec que sí. Mireu, mireu. Jo no. Doncs mireu què he trobat, mireu. Mireu allà. Llavors, es tracta de jugar a hoquei per sota de l'aigua. Però amb les mans. Quan s'acaba l'aire has de pujar a dalt i recuperar aigua. A la piscina. A dins de la piscina, clar. Llavors, porten una mena com d'estics, mini-estics a sota a la mà i van empenyent la bola i veieu aquesta, la línia negra que es veu al fons? Hi ha com un requadre negre al final, allò és la porteria. I has de fer gol allà. Veus? Però clar, què passa? Sí, mira, veus, acaba de marcar un gol i l'està celebrant. Però què passa si estàs a punt de marcar un gol i quedes sense aire? Pues tienes que salir. Ah, has de sortir, i per tant perds l'oportunitat. Doncs encara que no us ho creieu i sembli una mica friqui, això és un esport subaquàtic. Mola. Aquàtic, diferent, i que cada cop està estant més de moda. Però clar, necessites una piscina, no? Sí. Unes ulleres, unes aletes, i després una sèrie de gent que estigui igual de tu de motivada per poder fer aquest tipus d'esport. Jo la portaria. Però mireu, quins...
quina violència, violència en el bon sentit de la paraula, tots allà a per la bola. Que... Ho havia provat alguna vegada, no? Era això el que tu deies ahir, no, oi? No. Aquest hockey, no, aquest hoquei, no l'havíeu vist mai, eh? Que no? No. Doncs això es practica, i es practica també per aquí a Catalunya. Sabeu que som una potència, aquàtica, nosaltres? Sabeu, no? Que tenim waterpolo, el millor waterpolo del món, pràcticament, a jugar aquí a la zona, i nedadors, tenim nedadors olímpics, guanyadors de medalles, d'or, olímpiques, imagineu-vos. Però veig que vosaltres el tema natació no... No, sí. No, eh? No, Michael, no tenim aquí ni la propera Mireia Belmonte ni el proper Michael Phelps, no passa res. No. Hi ha 50.000 esports, aquí el que importa és fer coses, no? Segur que feu alguna altra cosa. Què Michael feu? Bàsquet. Bàsquet. Futbol. Bàsquet. Bàsquet, futbol. Jaime? Nadar a la platja quan arriba l'estiu. Per exemple, eh? Ja t'ajudo una miqueta. Mm? I després de veure aquestes imatges o de parlar una mica dels esports aquàtics, si haguéssiu d'escollir algun, què faríeu? Jo, hockey aquest que hem vist. Aquest sí? T'ha picat la curiositat, eh? Clar, és com bussejar i jugar a hockey a la mateixa vegada. I vosaltres? Jo també. També? Igual. Ah, doncs mira, ja jo voleibol. Voleibol submarí, veus? Això és un invent nou, això ho podries patentar. Perquè em sembla, de moment crec que encara no s'ha inventat, però la Ainhoa posa, llença la idea. Sí, i a la platja també. Voleibol submarí. Ah, doncs mira, és curiós. Jo us proposo ara una altra cosa. Hem vist l'hoquei submarí, hem parlat d'altres esports aquàtics, sobretot de nedar, i si voleu, igual us recorda quan éreu més petits encara, us proposo veure un reportatge, sortir, com fem cada vegada al Planeta Canalla, i en aquest cas sortir a veure un reportatge de natació per a nadons. Per nadons, nens petits, petits, acabats de néixer, que ja els llencen a la piscina. Sí, jo sé, ja i aguanten més a l'aigua dins. Sí. I per això a la piscina n'hi ha gent. Sí, però això ja seria després del parc, portes el nadó a la piscina, en aquest cas al complex esportiu Talassa de Canovelles, que el teniu per allà a prop, i doncs hem preparat un reportatge maquíssim i hem d'estar molt atents a aquest reportatge perquè després les preguntes de l'última part del programa sabeu que les farem sobre el que veiem en aquesta secció. Esteu preparats? Sí. Portem, doncs posem les ulleres imaginàries, el tubo imaginari, el banyador imaginari, sí? I anem a Planeta, bé, aquest seria Planeta a la piscina, però no, millor, Planeta al carrer, som-hi. Poseu-vos el banyador, que avui anem a la piscina, concretament al complex esportiu municipal Talassa de Canovelles, per veure com funciona una classe de natació per a nadons. Un, dos, tres, a l'aigua! Bàsicament és els nens que agafin familiarització amb l'aigua, el medi aquàtic, que no tinguin aquesta por, sobretot que aconsegueixin amb els pares doncs, també crear un vincle que no sigui el mediterrestre, que és on normalment es troben sempre. Doncs, llavors aquí, bueno, a base de fer jocs, una miqueta ja d'exercicis, però es van agafant aquesta confiança, agafant una miqueta d'autonomia. Ben bé no n'hi ha una data que comencin a poder venir, sinó que des de ben petit ja poden acudir. El material és per introduir-lo, diguem-ne. No hi ha cap exercici que sigui determinat per fer amb xurro, amb pala, no, és simplement introduir material, que el nen ja s'acostumi a que a l'aigua no va solet com pot anar aquí al terra, no, fora, però és un material de suport que els ajuda a mantenir-se una miqueta més a dalt, no, que no en passin tant aigua, que no es vegin tan apurats en el medi. A casa vam veure que li agradava l'aigua quan el banyàvem i bueno, perquè una mica aprenessin també i disfrutessin una mica de compartir amb els amics a l'aigua, doncs van decidir venir. Anem seguint les instruccions del monitor, més que res aquí a la piscina, no? A casa doncs, juguem amb ells, a la banyera i tot això. No? Se solten més amb l'aigua i es nota l'evolució. Bueno, venim perquè l'any passat ja tenim un apartament a Salou i tenim piscina i aquest any
hem vist que a l'aigua no li dona por. Ell salta a la piscina i tot i no li dona por. I volíem començar ja a fer el curset perquè pugui aquest any ja desenvolupar una miqueta més a la piscina i ja que pugui nedar i tot. Va molt bé, ha evolucionat molt i bueno, a veure aquest any com va, per dir alguna cosa, serà la prova aquest any que anem a la piscina i a la platja ja tot sol, a veure com li va. T'agrada la piscina? Què t'agrada de la piscina? El xurro t'agrada? Doncs perquè creiem que era una bona activitat per fer família, crec que és una cosa que en el futur li anirà molt bé i realment els nens aquí s'ho passen superbé. Li agrada molt això, estar amb tota la resta de canalla aquí banyant-se, fent aquí jugant a l'escala, i potser que menys li agrada és tenir el material, li agrada més ser lliure i això. Des del principi, doncs ara ja va molt autònoma, quan es posa algun xurro, algun flotador, ja pot ella sola, ella està sola de fent, molt bé. La piscina. I què fem a la piscina? Explica-li a la mamà. Te'n banyaràs avui? Sí? Bé, doncs, pels que sou una mica més granadets, aquest últim plano podria ser tranquil·lament un homenatge a Nirvana, De natació per nadons. Vosaltres no sabeu ni de què estic parlant, no? Nirvana no me suena a nada. Bé, no passa res. Després de veure aquest reportatge, no us venen ganes de banyar-vos? Sí. Ah, de banyar-vos sí, però així de bon rotllo, saps? Amb el xurro, no? Sí. De nedar, no. No. Que potser cansa més, no? Però aquí a la piscineta fent aquí tranquil·lament. Escolteu, ara que arriba una mica el mal temps, quan vas a la piscina que està aigua calenteta i tal, un cop ja, al principi fes una mica de... Però un cop ja estàs a dins, deu ser xulo, no? Sí, sí. Vosaltres, quan éreu petits, clar, no us recordeu perquè si us recordéssiu seríeu superdotats, però us han explicat que de petits també anàveu a la piscina així a acostumar-vos o no? Jo sí. Jo sí. Sí. A la platja. 5 anys o així ja anava a la piscina. Sí, jo quan era molt petita quasi m'asfixio. Què dius? Sí. A la piscina? Sí. Per què? Perquè la meva mare i la meva tieta estaven al costat meu i es van despistar i jo ja estava dins de la piscina perquè vaig fer un salt. Però per què vas saltar a la piscina? No sé, jo era molt petita. No, jo què sé, però això no es pot fer. Quan vas a la piscina és important treure el cap de tant en tant. S'ho fan fins i tot les balenes, de tant en tant surten a la superfície, respiren i tornen a baixar. Doncs, clar, perquè que ens quedem a sota l'aigua... Ah, no, era molt petita. Per favor, ara ja no ho faries, eh que no? No. Sí. Tu sí, ho faries. Què, ofegar-te? No, però tirar-me, sí. Ah, vale, tirar... Sí, jo crec que el que més us mola a vosaltres de la piscina és anar i tirar-vos amb bomba. Sí, sí. Jo de cap. O de palillo, no? Que li diuen? Sí, de palillo. Que en català seria d'escuradents. Però... D'escuradents. I fas així i et llences així. Jo a vegades faig la voltereta. I jo? I jo. Quan em tiro. Però fer la voltereta a la piscina té un problema, que com no la facis bé... Ja. Piques amb l'esquena i fa allò... Ja, ja, ja. També la faig darrere. Carai, o sigui que nedar i esports aquàtics no molts, però salts igual sí, no? Això que feia jo al principi del programa, això sí que us animaríeu, Com amb una piscina una mica més gran, que no fos un got. Jo quan estic sota l'aigua jo faig voltaretes i tot. O sigui, i la croqueta, feu la croqueta també a l'aigua? Sí, aquestes coses sí, no? Malabarismes a l'aigua. Bé, nois, malabarismes no sé si fareu, però respondre a preguntes sabeu que ho heu de fer. Sí. I si heu estat atents al reportatge i heu estat observadors, no us costarà gaire contestar les preguntes d'aquesta última part del Planeta Canalla, que es diu Planeta... Saber. Planeta Saber, ho saben, ho saben. Planeta Saber, som-hi. Bé, doncs comencem amb aquesta tanda de preguntes i respostes. Això és molt fàcil, jo faig una pregunta, resposta possibilitat A, resposta possibilitat B, ells escullen la que creuen que és la correcta, i si han estat una mica atents, i vosaltres també des de casa, si pot jugar tothom,
os atents al reportatge i al tema que parlem avui, doncs segurament guanyareu la satisfacció d'haver respost la pregunta, perquè fins aquí, eh? Aquí no es guanyen cotxes ni pisos a Torrevieja, Alicante, ni res d'això, eh? Ho sento molt, però aquesta satisfacció d'haver contestat correctament la pregunta, aquesta sí que us la quedeu ja per sempre, per vosaltres, ja, de regal, eh? Per vosaltres. Per tant, heu estat atents al reportatge? Sí, sí. Sí, va, què heu de dir? Molt, ara veurem si és veritat o no és veritat. Ferran, començarem tu fent-te aquesta pregunta. O fent-te aquesta afirmació que tu m'has de dir si és veritat o és mentida. Els nadons no poden anar a classe de natació fins que no tenen un any i mig. Això és opció A, veritat, o opció B, mentida? Opció B, mentida. Mentida. Opció B, mentida podrida? Sí. Segur, eh? Sí. Mentida. Doncs la resposta és... Correcte, és mentida, perquè ja ho veus aquí, evidentment. I nadons que fins i tot abans dels 6 mesos poden començar ja a fer aquesta natació, no, però aquesta adaptació a l'aigua, perquè acostumar-se a l'aigua, perquè de fet aquí nosaltres vivim tan a prop de l'aigua que millor que ho fem, això, eh? Molt bé, doncs resposta correcta, molt bé. Ainhoa, quin material es fa servir a la classe de natació per a nadons? Opció A, es fa servir pala i xurro, o opció B, es fa servir ulleres i tu. A. Opció A, sí. Pales, pala, xurro. Sí? Sí. Estàs segura? Sí. Resposta és... Correcte, pala i xurro. Clar, no hem vist cap nadó amb ulleres i tu, perquè els nadons pràcticament cabrien dins de les ulleres. Sí. Si servia de barca. No, pala i xurro sí, que és aquest material auxiliar perquè és una mica més sorint, una mica més, saps? Molt bé, doncs, resposta correcta, Jaime, molt bé. Jaime, si t'has fixat bé, aquesta és una pregunta d'observació, eh? Si t'has fixat bé al reportatge, em sabràs dir quin element és absolutament obligatori, a banda del banyador, que tothom ho portava, quan anem a una piscina coberta com la que hem vist al reportatge. Hi ha un element que és obligatori de posar sí o sí a banda del banyador. I és opció A, el casquet de bany, o opció B, els paucs. Opció A. Opció A, el casquet de bany. Sí? Sí? No vols canviar? No. Paucs, no? Correcte, el casquet de bany. A la piscina coberta, com el que veiem aquí a la foto, a les piscines descobertes no és obligatori, però a les cobertes sí és obligatori portar el casquet de bany. I els paucs, que és aquell plàstic que es posa la gent a sobre de les sabates, és per qui entra a la piscina, però amb sabates al carrer. Però serà com un plàstic que protegeixi perquè no deixar el que portes al carrer, deixar-ho dins la piscina, la gent va a les piscines. Molt bé, doncs resposta correcta. Genís, t'has preparat? Sí. Segur, eh? En aquest reportatge no ho hem vist, però molts nens petits, que ja ho hem parlat abans, fan servir uns flotadors que es posen al braç, no? És el que hem parlat abans i coneixem dient malament com manguitos, no? Manguitos. Però sabeu com es diu realment en català, això? No, que sí. Espera't, ara et donaré dues opcions. Avui ho sabrem, avui ho sabrem. Opció A. Això que posem aquí, que diem malament nosaltres en castellà manguitos, es diuen manguets, opció A, o opció B, es diuen braçals. Opció A, manguets, opció B, braçals. Braçals. Braçals, perquè es posen al braç. Sí. Doncs la resposta és... correcta! Molt bé, Genís, veus? Ens hem après també una cosa nova. Que és possible que li continuem dient manguitos perquè la paraula té una mica de broma que fa gràcia. Però que sapiguem que ben dit, i quan ho escrivim bé, s'ha de dir braçals. Que és això que ens posem, que jo encara em poso per anar a la piscina perquè, pobre de mi, cada cop, en comptes de nedar millor, cada cop nedo pitjor. Però bé, això és un problema meu que ja ho aniré resolent. Per això em vull dedicar a fer això, salts amb gots d'aigua i aquestes coses que igual se'm donen una mica millor. Nois, esteu bé? Sí. Us esteu passant bé? Sí. I si us dic que ja hem acabat? No! No, no, doncs us ho haig de dir perquè és veritat, ja hem acabat. No. Ja hem acabat el planeta canalla. No ens ha donat temps ni a posar-nos al banyador. Perquè hi havia una secció ara que era anar a la piscina, ballar-nos tots allà i nedar 5.000 metres cadascú.
Però no ens dona temps, hem acabat el programa i ho hem de deixar aquí. Ho deixem per un altre dia. Us ho heu passat bé? Sí. Segur, eh? Massa. No m'enganyeu, eh? Sí. Massa. Bueno, doncs si us ho heu passat massa bé, no us preocupeu, que segur que repetiu. Sí. En aquí. Gràcies per ser amb nosaltres, com sempre. Gràcies també a vosaltres per ser amb nosaltres, allò entre classe de piscina i de natació sincronitzada, si ens heu fet un forat per veure'ns a través de les televisions del Vallès o a través d'internet, quan vulgueu, doncs us ho agraïm eternament de tot cor i us esperem cada dia amb més Planeta Canalla. Saludem aquesta cambra, que és la nostra. Adéu-siau, ens veiem!